Avui és el dia 25 de novembre i és el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra la Dona. Com recorda Nacions Unides, la violència contra les dones és una de les violacions dels drets humans més esteses, persistents i devastadores del món. Lamentablement, cada any continuen morint dones assassinades per les seves parelles o exparelles, deixant nens orfes i famílies destrossades. Per això, en aquest Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra la Dona, vull recordar amb emoció i amb afecte a totes i cadascuna de les dones víctimes, i també als seus fills, que són víctimes com elles, i a les seves famílies. Enguany, més de 40 dones a tot Espanya i 3 aquí a les Illes Balears han estat assassinades. Ojalà que l'any que ve no haguem de lamentar cap pèrdua. Aquest seria el millor missatge que podríem donar el 25 de novembre de l'any que ve. El Partit Popular sempre ha estat en el mateix bàndol, en la lluita activa, amb mesures reals per combatre i acabar amb la violència contra les dones, i així continuarem. Per erradicar aquesta xacra és imprescindible que tots anem de la mà, perquè lluitar contra la violència de gènere no és ni pot ser una qüestió d'ideologia, sinó un compromís de totes les persones.